Necessitem arròs, 3 bosses de plàstic, globus de colors, una cullera i tisores. Omplim les bosses amb l'arròs. Tallem la cua dels globus. Fem algun forat als globus per decorar. Cobrim la bossa amb el primer globus i després posem els altres a sobre. Ja tenim les pilotes fetes. Ara, a practicar!